Bé, molt bon dia, molt bona diada a Sant Jordi. Em plau, com a degà del col·legi i en nom de la Junta, poder donar-vos la benvinguda en aquest acte que intenta doncs, que el col·legi es pugui afegir a el que és la festa clàssica de Sant Jordi pel que fa als llibres, posant en relleu i reconeixent la feina de col·legues de la nostra disciplina que han excel·lit i que han tingut i que han prestigiat tota la nostra disciplina, com deia. No? Abans que res, jo també voldria agrair molt sincerament al doctor Serra Moneda, al doctor Brigall, al doctor Ros, que vindrà una miqueta més tard, la seva disponibilitat a participar en aquest acte. Us agraeixo molt sincerament, insisteixo, perquè com a degà soc conscient que la seva presència, les seves aportacions prestigien el propi col·legi i tots els que ens hem dedicat a aquest món de l'economia. Per tant, moltes gràcies per la vostra presència. També me place d'arribar la benvenida a senyora Olga Lucas, col·laboradora de vídua del doctor San Pedro. Estamos muy contentos de que pueda acompañarnos en este acto que para todos nosotros San Pedro significa alguna cosa más que una referencia. I aquest és el tema al qual jo simplement em voldria referir. Pels economistes, pels que hem estudiat, no hem fet vida acadèmica, San Pedro és l'autor de l'estructura econòmica i de l'anàlisi estructural. De fet, vam conèixer, el seu llibre era un clàssic de la carrera i per tant aquí vam entrar tots en aquesta part de l'economia que planteja la nostra disciplina no com una anàlisi fragmentat de determinats aspectes, sinó com un tot relacionant-ho i per tant des d'aquest punt de vista ens dona una visió molt més àmplia. San Pedro era, per tant, per nosaltres la referència era aquesta persona que d'alguna manera o altra a partir dels seus textos ens entrava en el món de l'estructura econòmica. Després vàrem descobrir que el doctor San Pedro, a part de la seva aportació a l'anàlisi estructural, com deia, doncs era un gran escriptor. Era un literat molt bo i realment les seves obres ens feien deleitar que un economista pogués explicar i pogués escriure com ho feia el doctor San Pedro. De fet, el que realment veiem, almenys els que no hem entrat, perquè acadèmicament no ens hi hem posat, però que hem seguit el seu treball, tant la seva obra d'estructura econòmica i la seva anàlisi estructural, que en cap cas negligia els aspectes més quantitatius de la nostra disciplina, les matemàtiques, per entendre'ns, però que d'alguna manera o altra, ara ve el doctor Ros, doncs ens havíem introduït en aquesta fase, tant, repeteixo, l'aspecte d'estructura com el seu aspecte de literatura, ens és fàcil deduir després que té un nexe comú. I el nexe comú és la seva visió humanista de l'economia, la seva empremta de ciència social que no deixa ni en la seva vessant acadèmica de professor i d'anàlisi ni en la seva vida amb la seva vessant literària. Per tant, doncs, en els que d'alguna manera o altra dins d'aquestes macroescoles que té la nostra disciplina entronquem més fàcilment o ens sentim més còmodes amb aquesta vessant que no oblida en cap cas la vessant social de l'economia, el doctor San Pedro doncs, és tot un referent. Bé, jo no estic aquí per parlar perquè estic rodejat d'acadèmics. Torros. Què tal? Criat. Perdoneu. El tràfic. Diu, surti mitja hora abans. Molt bé. Doncs, com deia, també disculpar el senyor Saladrigues que per un tema personal doncs avui no podrà ser aquí com era la seva intenció, més que res perquè com a crític literari doncs va poder constatar i va treballar la vessant literària de San Pedro. Bé, jo no només volia explicar això, la meva satisfacció important pel col·legi s'inscriu amb aquesta voluntat de posar de relleu les grans persones que han dignificat la nostra disciplina i pràcticament res més perquè a la taula hi ha gent que pot opinar amb molta més propietat i solvència que no pas puc fer-ho jo. Per tant, benvinguts i té la paraula. Com vagi bé. Sí, no, doncs el doctor Serra Moneda començarem. Bé, gràcies. No, he demanat la paraula perquè sóc el més vell. I sóc el primer que vaig conèixer
el professor San Pedro, perquè jo l'any 50 vaig fer via cap a Madrid a començar econòmiques, en aquella època era l'única facultat existent, i em vaig trobar a Madrid, arribo a la facultat, i al primer curs hi havia 6 assignatures, de les quals 2 o 3 estaven en mans de professors molt grans, que a més tenien molt poc interès en uns estudiants d'econòmiques, perquè eren professors que venien d'altres facultats. Hi havia una assignatura que es deia filosofia, que la donava un senyor que llavors em semblava molt gran, suposo que ara em semblaria fins i tot jove, però que explicava 4 coses que no enteníem ningú, tampoc després dels exàmens tenien cap importància, però les classes eren molt avorrides. Era un deixeble Zubiri, si no recordo malament. Després hi havia a dret també un catedràtic de dret civil que estava encaparrat en ficar-nos en un any els 4 anys de dret civil, no? I no havia manera, i allà ningú al final no sabíem res, com és lògic, a part que les classes també eren molt avorrides. A teoria econòmica teníem el Valentín Andrés Álvarez, també era grandet, però aquest era més simpàtic i conservava doncs més capacitat i més pedagogia que no pas... I autor de Tararí. Sí, senyor, i autor de... I el... tot en bueno, un cabaret. I que... els sí, col·legues li deien, és que conoce, ha hecho mucho trabajo de campo. Bueno, de campo, i jugava, home, i havia estat professor de claqué a Nova York. I, sempre em desborda. Sí, sí, i a més era llicenciat, era doctor en físiques, i s'havia reconvertit com si fos el Pareto, no sé qui més, que també havia passat de físiques. Bueno, el cabaret és físic. Però aquest encara, no? I després hi havia, bueno, un professor aquest jove, però que era un vendaval, que es deia Fraga Iribarne, que arribava a classe, venia amb botes de muntar, perquè sembla que en aquell moment li donava per l'equitació i anava a cavall, no és que arribés a cavall a la facultat, però sí amb les botes, que no sé si abans o després, ho diríem, aquest cridava, ens amenaçava a ser fusellats a tots perquè érem un desastre. I finalment, no sé, m'he deixat un de matemàtiques, que també era una persona gran, que va... Però després hi havia un jove, que era el José Luis San Pedro, i que era absolutament diferent de tots els altres. Els altres es mantenien a molta distància amb els estudiants, de cap manera hauríem gosat parlar amb ells directament. I en canvi, el José Luis San Pedro doncs, era una persona jove, que arribava, que ens feia riure, que era divertit, que ens explicava no només el que és estrictament l'assignatura, sinó que molt de tant en quant, o fins i tot molt freqüentment, sortia, diguem-ne, del guió i ens explicava anècdotes del que li havia passat. Ell en aquell moment era assessor d'Arburua, al Banc Exterior d'Espanya, i esclar, estava ficat, o si més no, coneixia bastant, diguem-ne, interioritats del govern, perquè l'Arburua va ser ministre de Comerç després, i sobretot, insisteixo, que esclar, donava un aire de frescor absolutament diferent respecte a tots els altres professors. Per tant, què passava? Ja s'ho poden imaginar. A les altres classes l'assistència doncs, era més aviat baixeta, i en canvi les de Sant Pedro s'omplien. S'omplien, ho passàvem bé, parlàvem, ens recomanava llibres que no sempre eren d'economia pròpiament, però vaja, sí que estaven entorn a l'economia. Llavors, això... També és una cosa, també és el programa que ell tenia i el que ens explicava no era ben bé estructura econòmica. Ell també estava començant la seva carrera acadèmica. Ell era tècnic de duanes, havia començat, l'havien cridat perquè fes classes d'estructura econòmica. Ell mateix confessava ben bé que no sabia el que era l'estructura econòmica, que a més havia intentat buscar a universitats estrangeres alguna assignatura que es digués estructura econòmica, i ni a Alemanya, ni a França, ni als Estats Units havia arribat a trobar una assignatura amb aquest nom, i per tant s'havia d'inventar, havia de donar contingut al que s'havia posat com una assignatura oficial del pla d'estudis de la universitat. Bé, aquesta va ser, torno a dir, la impressió que tots els meus companys d'aquella època, estic parlant de l'any 50, per tant, ja fa molt de temps vam tenir Sant Pedro. Era un aire fresc, era una...
era una diferència total i absoluta respecte a tot l'altre professorat. I així es va seguir, perquè, si no recordo malament, va tenir dos cursos. El primer em sembla que era Estructura Mundial, i la segona Estructura Espanyola, em sembla, no, o l'inrevés, no ho sé, l'ordre. També és cert que el que ens explicava, més que estructura econòmica, com l'estava construint en aquell moment, era geografia econòmica. Però era una geografia econòmica molt interessant, ens explicava el petroli, i no només on es trobava petroli, quins països n'exportaven, sinó més explicacions entorn al petroli i a la importància que tenia, i fins i tot anècdotes. Perquè el que tenia ja en aquella època era la seva capacitat d'explicar anècdotes que eren normalment sempre divertidíssimes. Jo en conservo dues, que ben bé no van ser quan jo era estudiant, sinó ja molt després, quan vaig haver de fer unes oposicions a Madrid, doncs el veia molt sovint i m'aconsellava, amb el Serra de Xeus, el San Pedro, doncs m'aconsellaven, eren unes oposicions molt complicades i controvertides, i ell sempre doncs explicava anècdotes. I me'n recordo que un dia estàvem parlant de la lliçó magistral, això que en deien la lliçó magistral, que era el tercer exercici de les oposicions. Jo estava molt nerviós, jo era molt jovenet, molt nerviós, i com fer-ho i com de... Llavors em va dir, mira, tu no et preocupis, em va dir José Luis San Pedro. Jo recordo, deia ell, quan una vegada vaig haver de pronunciar la primera conferència. I estava molt neguitós perquè, esclar, era novell i això amb un públic molt gran. I diu, i el professor, no recordo que jo tenia, el meu mestre, el seu mestre, li va donar el segon consell. Mira, tu et prepares la conferència, li fas el guió i com desenvoluparàs el guió i tal. I comences a exposar la conferència. Tu veuràs que als 5-10 minuts hi ha gent que comença a mirar el rellotge. Tu no em facis cas, tu segueix imperturbable, segueix amb el teu guió i no et moguis del que tenies preparat. Ara, quan sí has de pensar a què has d'acabar, siguis el punt on estiguis del guió, és quan vegis a la gent que comença a portar-se el rellotge a l'orella a veure si encara està funcionant. Llavors aquí sí, acaba, perquè si no poden llançar-te tomàquets i objectes encara més contundents que els tomàquets. I l'altra anècdota que també explicava, i que després ho he pensat, i suposo que el doctor Bricall estarà d'acord amb mi, perquè va tenir també les mateixes responsabilitats, doncs ell, sobre la Universitat Espanyola, què era la Universitat Espanyola. Llavors ell explicava una anècdota, suposo que certa, no crec que se l'inventés, que havia passat l'any 35-36, poc temps abans de l'esclat de la Guerra Civil, que resulta que el ministre d'Educació Nacional havia anat a Saragossa per un acte que hi tenia, i resulta que s'hi havien produït a Madrid uns aldarulls, i a tota la premsa madrilenya i espanyola havien sortit un anunci del govern dient "todos los funcionarios con permiso que se reintegren a sus puestos", perquè esclar, bueno, hi eren moments doncs difícils, no? Els catedràtics eren funcionaris, per tant també els catedràtics havien de reincorporar-se a sus puestos. Doncs bé, el ministre, que estava pel Paseo de la Independència, mig a Saragossa, es troba amb un catedràtic molt il·lustre en aquella època de la Universitat de Madrid, allà passejant-se pel Paseo de la Independència. Aquest catedràtic es deia Don Agapito. I ara el ministre va, hombre, Don Agapito, ¿qué tal? ¿Qué hace usted aquí? No, pues no, he venido aquí a Zaragoza a ver unos parientes. Pero oiga, ¿pero no ha leído usted los periódicos? ¿No ha visto lo que dicen? Y dice, no, es que no he tenido tiempo, aún no he leído los periódicos. Pues hombre, dicen, y además en titulares, todos los funcionarios que se con permiso que se reintegren a sus puestos. Y el catedrático es el que viene y dice, ah, bueno, pero yo estoy sin permiso. Amb el que va demostrar que això funciona així, no? I realment era una descripció bastant exacta de com funcionava i de l'autoritat que podia tenir, no ja el rector, sinó el ministre, no? Sobre un catedràtic. Bé, i aquí ja em sembla que ja he parlat prou,
però aquí acabo. Tots vam conèixer José Luis San Pedro, tots sabem, a part de la seva capacitat com a economista, a pesar de la seva ploma que era tan bona amb les novel·les que va escriure, el que era, era una persona excel·lent, era una persona amb qui valia la pena perdre el temps, parlar amb ell, només anar a dinar amb ells era un plaer. I per fi una darrera anècdota que també va ser a l'inici de tot. Un dia a la Facultat d'Econòmica de la Universitat de Barcelona d'aquell temps, devia ser ja això l'any 50, ja els explicaré, 58, una cosa així, va venir, el van invitar a fer una conferència o un seminari, alguna cosa, a la facultat. Jo no hi era al seminari perquè, no sé, estava parat, però al sortir em va veure, em va trobar hola, i em diu, oye, mira, no tengo ningunas ganas de ir a comer con los profesores que han organizado esto porque son un rollo, no dirás noms, porque son un rollo y tal, vamos a comer juntos. Y yo le digo, oye, pero es que yo de ir a mi casa, porque además acabo de tener una hija, y me espera mi mujer y no puedo. Digo, mira, si quieres, vente a comer a casa. Y el tío me dice, sí, sí, hombre, vamos. I vaig arribar a casa i la meva bona, que era allà amb la nena, que la teníem en un bressol, tenia un mes o dos, la meva primera filla. I ella va dir, mira, està aquí el professor San Pedro, i nada. I llavors la meva dona em parece que té unes costilles, nada, te l'ajuda a freir-les. I bueno, va estar a la cuina fregint, vam menjar, i sempre se'n recordava, sempre que el veia, m'acuerdo muy bien de la comida que en tu casa. Però torno a dir que, en fi, el record del José Luis San Pedro és un record entranyable i d'una persona que és molt difícil d'oblidar. I ja està. Bon dia a tots i a totes, i perdoneu el retard que amb el que he arribat. Bueno, jo em limitaré des d'un contacte bastant personal amb el professor San Pedro. Poques vegades anava a Madrid i no provocava que poguéssim dinar junts, era confirmant una delícia. Em portava als 7 picos del carrer Infanta, que estava a prop de la seva oficina de Banc Exterior, i em convidava. I fins al final. Bueno, recordo una conferència al Cercle d'Economia, o al col·legi, que el vaig acompanyar a l'Hotel Colón, i s'empipava perquè jo el seguia parlant de vostè, com cal. I s'enfadava. I així ens el va batejar, buenas noches tenga usted. Bueno. Sí, hi vaig tenir bastant de contacte, sempre agradable, amable i fructífer per mi. Molt fructífer per mi. Jo em limitaré a recordar alguns passos professionals seus que ja estan als 40 i als 50. Quan a l'obra, generosament tramesa per l'amic Fortunato Frías, que és el que ha armat la festa, el Fortunato ha armat la festa, que ho sapigueu, per bé i per mal. Doncs em limitaré a una enumeració. La seva vida. Llicenciat a la primera promoció de la Facultat d'Econòmiques de Madrid, també la primera. 12 anys abans que la de Barcelona i 21 anys abans que la de València. Ja diu alguna cosa, això. El seu títol, m'ho ha confirmat el professor Serra Moneda. Títol tècnic de duanes.
com el seu pare, perquè ell neix a Barcelona, no tinc altra explicació, perquè el seu pare estava destinat a Barcelona, a la duana de Barcelona. I va viure un any a Barcelona. I després el seu pare va fer el que tot funcionari conscient té que fer, procurar anar-se'n a Madrid. Ja està a l'equip Larraz, que havia estat el segon ministre o el primer ministre d'Hisenda al franquisme, i pel que el professor Cerdà tenia una vènia, amb el sentit de va fer bé el que va poder, que va ser aquell temps combatre la inflació, doncs a l'equip Larraz, però hi era d'una altra cosa, era Larraz europeista. Ja sabeu, i això ja comença a finals dels 40, que la prèdica europeista es desdoblava sempre amb la prèdica liberalització del règim. Sempre. Bé, bueno, doncs, publica Estudios sobre la Unidad Económica de Europa a 1951. Quasi nada. Unidad Económica de Europa. Poca broma. Ni zona comercial, econòmica. Això que encara estem dient, coordinar les polítiques econòmiques. Espanya ja teníem els nassos de demanar-ho el 51, 1951. Amb aquest equip hi van ser Mariano Sebastián, després secretari tècnic del Banc d'Espanya i professor d'Economia i Hisenda a Dret. I el mateix Joan Cerdà hi va estar en aquest equip, perquè tenia bona relació amb el Larraz. Ja veieu. Cap al 51 també, com ja ha indicat el meu col·lega, assessor del Manuel Arbelua. Volia dir alguna cosa, això. Jo en dic reformista, entre cometes, de la condició d'ideologia econòmica, un altre mot que em va trametre el Cerdà, ideologia econòmica. Reformista en el sentit d'insistir en el mercat, necessitat d'exportar, el que volia dir un principi d'obertura, fora la libreta de racionament, a 1952, o sigui, ell tenia una idea d'oferta i demanda, no es demanava res més. Els que manaven abans no la tenien, o sigui, no sabien com anava la curva d'oferta i demanda, ni la pràctica del mercat. Doncs, em van explicar a Madrid que en una reunió amb els olivareros, que insistien en mantindre el racionament de l'oli. I ell va descobrir una cosa, normaleta, no?, que era aquell any la millor collita d'oliva del segle o algo així. Diu, i si ara no liberalizamos el aceite, ¿cuándo? I per aquí va treure la llibreta de racionament. O sigui, ja va donar abastos, i vull dir, a la comissaria d'abastos, ja li va donar un caire diferent, encara que va seguir perniciosament fins 1958, que amb el pla amb els preparatius del pla d'estabilització se l'elimina. Bueno. El muntatge de Burua va fracassar al cap de 4 anys per l'efecte combinat, i no dic res més, de Girón i Planell. Planell INI, tenemos que volver a l'autarquia INI, el 54, tornen a manar amb Falange i amb el... Ah, i amb la pujada que en dèiem gironiana, perquè era un gran físic, el Girón, de 35% dels salaris per contestar els principis de conflicte social, 35% de salari. Els salaris aquell temps, no us penseu,
això de que anaven per l'empresa i el mercat. Els salaris estaven regulats en mínim i màxim, a tots els sectors, regulats. O sigui, el meu pare feia plomero, si no me n'amago, i tenia el salari fixat pel gremi. O sigui que 35% volia dir tot el sistema productiu, més 35%, inflació subsegüent, més 40%. Obvi. O sigui que això li va desmuntar tot el tinglado del senyor Arbrua. De seguida, el 55, Banc Exterior d'Espanya. Com? Perdó, va ser assessor extern, no funcionari, del ministre Arbrua i del Ministeri de Comerç. Això en Palma, en 1955, precisament derivat d'això, és el cap d'estudis del Banco Exterior d'Espanya, que en aquell temps era important. Com cap d'estudis esperàvem cada any el seu informe anual de la situació de l'economia espanyola. Bueno, càtedra i fama docent, amb una certa ja rebel·lia disciplinària, jo en diria quasi metodològica. Estructuralisme, sí, proximitat als alumnes, bon comunicador, i crític de la situació política no es podia tocar, però sí de la política econòmica. Jo crec que els primers criticons en fonament de la política econòmica autàrquica intervencionista a Madrid, que tenia, van ser el de Torres, a unes conferències ja el 53, amb un àmbit, diguéssim, de cobertura clerical, que per això ho va poder fer, i el Sant Pedro. Aquests van ser els pioners explícits de la crítica a la política econòmica. Bueno, però és que ja el trobem, el 58, el reduït equip entorn al professor Cerdà per l'estabilització i liberalització de l'economia espanyola. Que eren el secretari tècnic d'Hisenda, Gracia, José Gracia. El secretari tècnic de Comerç, molt important, Manolo Varela, molt important, perquè a més sabia idiomes. Sabia idiomes. Això que passa que no saben idiomes, passava al cubo, no? Bueno, un de presidència, que em sembla un vigilant de presidència, que em sembla que li va tocar el Cerro Laza, i el Sant Pedro. Tinc les fotos de les seves reunions a l'OEC, on es va gestar, connectat amb el Fons Monetari, es va gestar tot el pla d'estabilització i l'ajut necessari, uns 250 milions d'euros per endegar-lo. Bueno, i abreujant, hi ha l'obra, ràpidament, a 1952 hi ha, Principios básicos de localización industrial. Déu-n'hi-do. Quan la indústria privada era súbdita respecte a l'INI i, a més, molt regulada ja, de preus, salaris i, pràcticament, de moviment de mercaderies. Bé. El 54, teoria per a l'estructura econòmica que venia de la seva memòria per la càtedra. El 1960, realitat econòmica i anàlisi estructural. O sigui, confirmant el que deia el professor Serra Boneda, tenia molt d'èmfasi en distingir-se de la geografia econòmica descriptiva, merament descriptiva, que conreuaven
predominantment a les escoles de comerç. I el cas de Barcelona no cal que l'esmenti, no? Bé, o sigui, reforçar l'aspecte de teoria de l'estructura. Poca broma. Regiones españolas ante la asociación con Europa, el 66. Preveien, amb il·lusió, frustrada, una associació amb Europa. Les forces econòmiques en nuestro tiempo, publicat pel Servei d'Estudis i Publicacions de l'Urquijo, el 67, 73. Conciencia del subdesarrollo, 25 anys després. Jo crec que aquí comença la línia crítica al sistema, que ja tenia encetada. Sempre deia el següent, precisament en aquests dinars, impressionant, deia, molt bé, el mercado, cada consumidor, con su voto, decide qué producir. Es democrático, es democracia económica. Dice, pero hay un truco, que los vales y los votos para votar están distribuidos muy mal entre clases sociales. No está malament. O sigui, sempre tenia aquest posar en qüestió el sistema en què vivia, que no era un sistema impur, era un sistema corporatiu encara regulat. Bueno. Un manual amb el professor Martínez Cortina, estructura econòmica, teoria bàsica i estructura econòmica mundial. Era un manual que es va utilitzar a moltes facultats. 76, la inflació en versió completa. És absolutament crític i divulgador. ...2006... sobre política de mercado y concurrencia. Reserves al funcionament del mercat en el sistema capitalista com benigne distribuïdor, eficaç. I, per últim, 2009, economia humanista, algo más que cifres. Bueno, i això és el que us podia i volia transmetre-vos. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Degà, senyora San Pedro, amics, amics i amigues, que es diu ara. Dels que estem en aquesta taula, segurament sóc jo el que he conegut menys personalment el professor San Pedro. De manera que no podria parlar res concret en relació a converses llargues que hagi tingut amb ell. Però hi ha hagut tres moments diferents en la vida meva, acadèmica o no acadèmica, bàsicament acadèmica, com veurem de seguida, en relació al professor San Pedro. La primera vegada va ser una vegada de forma bastant fantasmal. Fantasmal perquè el doctor San Pedro no hi era en aquesta primera vegada que jo vaig sentir parlar d'ell. S'ha parlat fa un moment del començament de la Facultat d'Econòmiques a Barcelona. Jo vaig tenir la sort, o la dissort, no sé exactament, de ser-ne estudiant d'aquella primera promoció. La primera promoció va començar relativament bé i el segon curs que tenia en principi estava ben encarat. La teoria econòmica ens l'havia de donar el doctor Cerdà. El doctor Cerdà, el mes de gener, se'n va anar de nou a Venezuela i vam quedar relativament desemparats, amb l'única possibilitat de tenir una participació important dintre del que és normal en una universitat, que era la presència del doctor Vicenç. Hi havia una assignatura, el segon curs, que es deia, tenia un nom molt llarg, i tenia això en dos cursos. Estructura, instituciones económicas españolas en relación con las extranjeras.
El títol era un títol semblant a Falange Espanyola i Tradicionalista de les Juntes d'Ofensiva Nacional Sindicalistes. El títol aquest tan llarg representava fonamentalment un intent, suposo que és a banda d'etra, d'incorporar-se a Europa, perquè en aquell moment sembla que en aquells moments ni Europa encara estava pensada ni es tenia que tenir en compte, però hi havia aquesta referència a aquest títol. La persona que li van encomanar no era precisament la persona més adequada. Tenint en compte que la persona no era la més adequada i en segon lloc també que el títol era complex, era evident que la catàstrofe estava assegurada i la catàstrofe es va produir ben aviat. El començament va ser fàcil, durant aproximadament 15 dies escassos, d'entabanar el personal. En aquest cas el personal, ja en formàvem part d'aquest personal, i certament es va entabanar. Però a partir dels 15 dies l'entabanament va ser ja absolutament ineficaç, de manera que vam quedar clars que allò no anava enlloc. Com que la posició de l'estudiant, com passa, sempre passa en aquests casos, l'única fórmula que té és la de fer mostrar la seva sorpresa i la seva disconformitat de forma més o menys complexa i sorollosa, ell va quedar, la persona que havia de donar la matèria, relativament tocada. I va passar a l'ofensiva. I aquesta ofensiva és quan apareix el professor San Pedro. El professor San Pedro no va venir a Barcelona amb aquesta ofensiva. Ni ell ho va saber-ho segurament. Però en aquella època es havia produït aquest llibre sobre la Unitat Econòmica d'Europa, en la qual jo, aquest llibre era a casa, i me'n recordo que vaig mirar-lo precisament perquè hi havia el doctor Cerdà. I vaig pensar, ah, aquest senyor Cerdà deu ser aquell que va fugir, o que va se'n va anar al mes de gener. I vaig començar a fullejar. I allà hi havia el llibre del San Pedro. De cap de pocs dies, aquest llibre ja feia unes referències, també feia alguna referència sobre economia espanyola i alguna referència a estructura. I aquells dies, llavors, aquest professor, del qual he esmentat fa un moment la situació una mica catastròfica en què es movia, ens va dir que havia parlat amb el professor San Pedro, que a més havia llegit aquest llibre i que el que ell feia estava perfecte. Perquè, entre altres coses, el programa era exactament idèntic al que seguia el professor San Pedro i, en segon lloc, el que feia el llibre aquell. Però, esclar, l'únic problema que hi havia, com passa amb tantes coses a la vida, com per exemple la gent diu, per exemple, aconseguirem que Catalunya sigui Dinamarca, bé, fan falta danesos per aconseguir això. Doncs igualment, per aconseguir que el professor San Pedro pogués venir aquí, feia falta el professor San Pedro. I això és el que no es comptava. Per tant, la primera situació que teníem era la deificació que va fer del professor San Pedro el senyor Verini. Aquí hi ha una... Aquesta és la primera relació que tinc amb ell. Per tant, en algun moment els estudiants d'aquell any vam col·locar, juntament amb el doctor Cerdà, que havia desaparegut, el senyor San Pedro, que no havia tingut ni ocasió de desaparèixer. El santoral estava, doncs, ja complert. La segona vegada que el conec, i aquest moment ja parlo amb ell i el veig, va ser justament al començar la Facultat d'Autònoma d'Econòmiques. Perquè em sembla que el primer curs havia de ser el segon, el doctor Ross suposo que ho coneix millor que jo. Jo no estava ni de permís. Bueno, es va deixar en el professor San Pedro que organitzés unes conferències per conèixer una mica la realitat econòmica d'Espanya o del món. I aquestes van ser la segona ocasió en la qual vam tenir ocasió de parlar amb ell ja en termes estrictament econòmics i de facultat. Però hi ha un tercer moment en el qual vam coincidir, i allà sí que vam tenir ocasió de parlar. Quan Fernández d'Ordoña, penso que era ministre d'Afers Estrangers, per tant era el primer gabinet de Felipe González, que era un gabinet format per persones realment molt impressionants. Quan tu mira exactament la llista dels que formaven aquell primer govern, era un primer govern que em sembla que Espanya no l'ha tingut mai, ni el tindrà, vaja, no estic totalment convençut, i si el té ja no ho veurem. En aquell primer gabinet, Fernández de Doña se li va acudir la idea de fer una mena de grup que assessorés la política de solidaritat d'Espanya amb relació al Tercer Món. I com que en aquest país encara perviu una mica la idea dels tercios de la democràcia orgànica, van posar representants de diferents indrets. Suposo que va tocar-li amb alguns diputats, amb alguns senadors, algun president autonòmic, com és habitual en aquests casos, i finalment també amb un rector d'universitat, perquè això abunda i queda bé en aquests casos també. I aquest rector d'universitat vaig ser jo. I el doctor San Pedro, el professor San Pedro el van posar allà per professor San Pedro, m'imagino, bàsicament. No crec que representés en aquell moment més que fonamentalment amb ell. I allà vam tenir una reunió, vam tenir 4 o 5 reunions a Madrid,
parlant sobre com podríem fer solidària Espanya amb la resta del món. Això va ser objecte, vam sentir discursos considerables i aportacions d'una gran solidaritat per part de les diferents persones. En un moment determinat, jo no sé com va anar, però em sembla que va ser conjuntament, no sé si va ser començar ell i vaig seguir jo, o vaig començar jo i va seguir ell, m'han dit, escolti, això de la solidaritat està a la mar de bé, però la solidaritat costa diners, i han pensat en el sistema d'impostos que haurem de posar per pagar la solidaritat. A partir d'aquell moment, la reunió va començar a caure, ens va rebre suma casat el rei i no vam reunir-nos mai més. Aquesta és l'última vegada que... Això va significar, per això, moltes converses prèvies per poder preparar aquestes reunions o per posar-se d'acord amb algunes coses i realment la meva opinió va ser molt positiva i va ser molt agradable de poder comptar amb ella en aquelles circumstàncies i per aquelles, en aquells moments. Perquè és veritat que hi ha una certa tendència a ser generós. Ser generós quan et costa un duro. Bueno, l'equivalent al duro que ha passat amb moneda europea. Però en definitiva aquest era el problema del qual ja no volíem continuar seguint amb aquesta història i en definitiva va acabar una reunió que evidentment Espanya va quedar tan solidària com abans, és a dir, no n'era. Aquest és una mica el punt. Després he vist que Sant Pedro, i això sí que m'ha interessat, va ser el que va prologar el llibre de los indignados. I aquest és un aspecte indignados. El llibre aquest, la traducció espanyola, ell fa el pròleg. I arrel d'això van fer-li una entrevista. I aquesta entrevista m'ha interessat extraordinàriament. No penso, els recomano que la mirin, perquè actualment a internet es pot accedir fàcilment en tot. Com que és molt clar, perquè Sant Pedro és un home molt clar quan parla i quan s'expressa, i a més s'expressa molt bé, amb un castellà molt maco, i el castellà s'hi presta, justament, com a llengua, a poder fer una elaboració important de l'expressió del com vol dir, doncs els recomano que la mirin, perquè és molt interessant i expressa fonamentalment el seu pensament crític. Però hi ha un primer text que m'agradaria, no em puc evitar de llegir-los. Diu, si usted no tiene libertad de pensamiento, la libertad d'expressió no tiene ningún valor. Això, quan un comença a llegir-ho, l'intriga una mica, perquè diu, home, si no hay libertad de pensamiento, no hay libertad d'expressió, la libertad d'expressió no tiene ningún valor, fa pensar que dona una gran primacia a la llibertat de pensament sobre la llibertat d'expressió. Un pensa que pot existir, pot ser que no existeixi llibertat de pensament i que tampoc existeixi llibertat d'expressió. Això les autocràcies, en totes les seves diferents varietats, que en el segle XX hi ha hagut manifestacions considerables, en tenien diversos casos. Pot haver-hi llibertat de pensament, però no llibertat d'expressió. Això es produeix quan hi ha la propaganda. La propaganda limita la llibertat d'expressió i mata la llibertat de pensament. Aquesta és una possibilitat. Però després hi ha el punt últim, llibertat de pensament i llibertat d'expressió. És a dir, per què llibertat de pensament té aquesta prioritat? A mi em dona la sensació que llibertat de pensament és pràcticament una decisió molt personal. La llibertat d'expressió depèn moltes vegades de l'estructura social, jurídica, política, etc. que hi pugui haver en una determinada comunitat o una determinada societat. Però la llibertat de pensament és un problema molt personal. La llibertat de pensament és un problema, la llibertat que es pot exercir també en una època de dictadures. I aquí ha demostrat fa un moment el doctor Ros com aquest senyor anava expressant les seves idees, tot i les situacions específicament complicades que sobre la llibertat d'expressió havia durant la dictadura. Per tant, la llibertat de pensament és bàsicament una actitud personal. I aquesta actitud personal, la llibertat de pensament, va unida a una característica que ahir concretament amb un amic ho estàvem parlant i em sembla que és molt decisiva, que és tenir coratge. La llibertat de pensament és una decisió de coratge i de saber valorar els propis riscos de les coses. A partir d'un cert moment, la llibertat de pensament i la llibertat d'expressió ja depèn de moltes altres coses. Però quan una persona ha fet l'acte de fer una llibertat de pensament i en definitiva d'expressar amb coratge el que ell pensa, llavors jo penso que finalment la llibertat de pensament s'infiltra, com sigui, encara que la llibertat d'expressió quedi relativament limitada. A mi em sembla que avui penso bàsicament en l'homenatge a una persona que tot i ser universitari va saber expressar el que pensava, quan moltes vegades la universitat tendeix a la rutina i a la repetició de les coses. Ell en aquell moment va ser un acte de coratge, un acte de llibertat, que en algun moment potser li ha comportat també un cost. I aquest cost és evident que representa i el té, i suposo que ell el coneixia més que nosaltres. Però nosaltres penso que avui li hem de retre un homenatge particular com a economista i com a universitari. Gràcies. Bé, com es deia al principi, hi hauria d'haver-hi el senyor Robert Saladrigues,
que per qüestions personals no podrà ser-hi. Llavors, si us sembla, el Jordi Goura llegirà un fragment de les relacions que havia tingut amb el doctor San Pedro. No sense abans, volia dir, apuntant amb el que ha dit el Ros, que efectivament el causant d'aquest acte, i vull posar-ho a taula abans de manera descuidat, ha estat el Fortunato, que des de fa un temps va proposar això al col·legi, ha insistit, perquè fem moltes coses, i va, si no s'insisteix, però que ell és autèntic factòtum d'aquest acte, i també t'ho vull agrair sincerament, Fortunato. Jordi, si et sembla. Hola, bon dia a tots. Com deia el degà, doncs en Robert va tenir ahir la tarda doncs un accident la seva dona i està en aquests moments a la UCI i doncs no està en condicions de poder estar aquí. Jo vaig pensar, això me'n vaig enterar, em va trucar ella ahir la tarda, o sigui que no. Ella m'havia comentat la il·lusió que li feia venir quan li vam dir, quan el vam convidar per venir, i em va explicar que arran de la crítica que li va fer a l'any 82, el llibre Octubre, Octubre, el va trucar el José Luis San Pedro i li va dir, diu, és la millor crítica que m'han hecho nunca. Diu, i a partir d'aquí, coi, diu, em vaig quedar parat, diu, i a partir d'aquí, diu, vam establir una relació, diu, que va durar ja fins sempre, Diu, és una persona a la que realment m'apreciava molt. I curiosament ell va fer crítica, sabeu, portava fent crítica a La Vanguardia, porta fent crítica molts anys, però ell sempre ho fa amb autors internacionals, en aquest cas doncs, va fer l'excepció perquè normalment ell autors espanyols no els acostuma a fer. Bé, amb l'il·lusió que li feia venir aquí i al dir-me això jo em vaig quedar molt trasbalsat, a més em l'he vist aquest matí molt trasbalsat, i li he dit si li semblava bé de fer la lectura d'aquest article que va publicar a La Vanguardia el 8 d'abril del 1982 i a partir del qual doncs, es va produir aquest començament de relació entre les dues persones. Per tant, m'ha dit que li semblava molt bé, que lamentava molt no ser aquí, que us ho digués a tots, i jo dic, escolta, no falta que ho diguis perquè més o menys ens en fem tots molt de càrrec amb la situació que estàs passant. Jo, si us sembla, us llegiré aquesta crítica, que és una crítica, a mi em sembla, molt maca, que va més enllà del que és una crítica normal d'un llibre. Es diu Apunte breve para una novela mundo. Octubre, octubre, de José Luis San Pedro, forma parte de esos libros que le llegan a uno de súbito y desde el primer momento, por una extraña influencia subterránea, no le dejan en paz hasta mucho después de haberlos leído. Se establece así un inexplicable juego de relaciones que van desde un cierto rechazo hasta la seducción. Una voluminosa novela que rebasa las 600 páginas, apretada de texto, compleja, densa en recurrencias de todo signo, de varios estilos entrelazados, provoca de entrada un intuitivo gesto de defensa. Después, la personalidad del autor, José Luis San Pedro, economista de prestigio, profesor universitario, a quien pese a haber publicado antes otras tres novelas, solo conocía a través de sus papeles sobre temas económicos. Y la duda inquietante, ¿puede un hombre de formación rigurosamente técnica elaborar una novela que además de larga resulte excelente? Recuerdo que antes de iniciar la lectura pensé que Max Frisch, el gran novelista suizo que en su ancianidad acababa de ofrecernos una nueva obra admirable, El hombre aparece, en el Holoceno, ejerció durante años de arquitecto. Pero a diferencia de Frisch, que se interesa por los problemas de la identidad del individuo y sus novelas giran en torno a esa individualidad tratada con procedimientos de música de cámara, San Pedro compone una sinfonía a través de la cual aspira a condensar el mundo.
En cierta manera es lo mismo que se propuso Beethoven con la creación de la novena, abrazar el universo entero reduciéndolo a su propio lenguaje musical, transformándolo en un mundo autónomo de indiscutible grandeza que es suma y definición de sí mismo. Pero la pieza maestra de Beethoven se revela como con un grave problema para el oyente que, arrastrado sensorialmente, e intenta explicarla a los demás. ¿Cómo sintetizarla en palabras capaces de contener y, por consiguiente, de traducir la riqueza múltiple de un universo de armonías? En otro terreno y distinto nivel ocurre con esta novela de José Luis San Pedro. Trazar el argumento apuntándolo en los trayectos paralelos de tres existencias tomadas como base narrativa significa tenerse solo a un mero pretexto literario, porque lo cierto es que estos seres que deambulan hacia adelante y hacia atrás al encuentro del futuro y reencontrándose en el pasado, proyectándose en otras criaturas y replegándose en nostalgias y pasiones, son frutos y se reconocen en los códigos de una vasta tradición cultural que se pierde en la oscuridad de los substratos prehistóricos. No se sienten libres porque se saben consecuencias de un pasado de días y noches indiscernibles que los han modelado como son, y no quizá como quisieran ser, es decir, dueños absolutos de sus reacciones y de su porvenir. De ahí que la novela sea un vasto entramado de referencias culturales que se construye con la densidad sin cesar, la densidad de una tela de araña y va extendiéndose sin cesar, conquistando múltiples niveles de pensamiento filosófico, civilizaciones consecutivas o simultáneas, criaturas de la más diversa índole, realidades que poco a poco se alzan en volúmenes babélicos y transponen los umbrales del imperio mágico hasta instalarse y cobrar su última entidad en los resortes sonoros de la imaginación. En el centro de esta cárcel de seda, paradójicamente desprovista de muros, abierta a todos los vientos en pugna de la creación, se encuentra atrapado el lector. En ocasiones, a lo largo del peregrinaje, uno no puede evitar sentirse abrumado. La acumulación de materiales dispersos recogidos por las ventiscas hiperbóreas que barren la tierra y forman espirales de vértigo se hacen difíciles de sobrellevar. Octubre, hay que leerla con una entrega previa, desde la inocencia prelaboral o la purificación mental. Pero aún así, esa predisposición no basta, a trechos, para sobreponerse a lo que exige de nosotros. Reclama el esfuerzo de hacer compatible la complejidad estructural del mundo que nos cobija, asumido por dentro y por fuera, en lo alto y en lo ancho, de atrás hacia adelante, con otro mundo de nuevo cuño que elabora la imaginación lúdica del autor, en que si logramos identificarlo y hacerlo nuestro, disuelve las ataduras del tiempo y el espacio y sitúa el futuro en la cámara iluminada, deslumbrante, visionaria de nuestra propia actividad lúdica. El desafío es apasionante y el intento realizado por San Pedro de enfrentar en las alturas al Kraken y al Leviatán embravecidos resulta insólito en nuestro angosto contexto literario. Al cabo de otra distancia veo asomar la figura mágica de Lezama Lima, emergiendo de su paraíso. Otra gran novela, Mundo, que redime la literatura de la vulgaridad. Pero el motivo que me lleva al rescate analógico de Lezama es distinto. En Paradisos hay incorrecciones formales que alteran el ritmo caliente y ritualista de la prosa, si bien quedan ahogadas por la profunda riqueza del contenido osado en su increíble profusión de imágenes. En Octubre, se encuentran pasajes en los que parece chirriar el disco bajo la aguja porque la velocidad no es la adecuada. La impresión es de desajuste entre lo que se dice y cómo se dice. Falla el equilibrio y uno, en la vorágine de los remolinos que lo arrastran indefenso hacia el reino de las aguas sin fondo, lo percibe con un estremecimiento de incomodidad. Quizá el hecho no sea importante, e incluso puede que deliberado. Se hace difícil creer que a la sensibilidad de San Pedro, a su meticulosa elaboración del texto, se le haya escapado la existencia de esas aparentes discordancias. Llegado al final del apunte, estoy convencido de que no he logrado explicar Octubre, inicio de otoño, preludio del invierno, pero sabía de antemano que no lo conseguiría. No me he referido, por ejemplo, a su constante dualidad
místico-eròtica, a les idees que conformen ramajes no m'he referido, per exemple, a su constante dualitat místico-eròtica, a les idees que conformen ramajes espessos, a su ubicación temporal y espacial, que son tributos al convencionalismo literario. Imposible introducir una pirámide azteca en una caja de zapatos o condensar la historia de la civilización griega en una sola frase. Cuando una novela como esta ambiciona configurar una visión propia del mundo para así acabar transformándolo en su mundo, solo queda una alternativa sensata: aceptar la aventura que supone instalarse en él, cueste lo que cueste, y explorarlo palmo a palmo con la ilusión de hallar una nueva fuente de autoconocimiento. Aquest és l'article, perdoneu-me la lectura perquè està tret de la Hemeroteca de la Vanguardia de l'any 82 i les línies, algunes paraules es feien difuses. Bé, i aquesta és la substitució que volia, entre cometes, per descomptat, que faig amb tristor per l'amistat que m'uneix en el Robert i els moments difícils que està passant, i res més, simplement transmetre-ho, doncs, la llàstima de que no pugui ser avui aquí entre nosaltres amb la il·lusió que li feia. Bé, abans d'acabar, i com he dit abans, ens acompanya la senyora Olga Lucas, col·laboradora i vídua del professor San Pedro, i me gustaría que pudieras decir unas palabras y para cerrar un poco el acto. Buenos días. Obviamente las palabras tienen que ser de gratitud y tengo que darle las gracias al Colegio de Economistas de Barcelona, que espoleados por el amigo Fortunato han organizado este homenaje, este necesario homenaje a José Luis San Pedro y precisamente en el Día de San Jordi, recordando también su faceta de escritor. Realmente San Pedro era una persona, un sabio renacentista, podríamos decir. Aquí se han evocado básicamente las tres actividades principales y él hubiera estado muy contento rememorando rememorar las anécdotas de la cátedra, porque él era un docente excepcional, un economista que, y por esto también les debo gratitud, porque en los últimos tiempos de su vida, cuando íbamos por la calle, mucha gente le paraba, le decía, sobre todo a partir de la crisis, ¡ay, profesor San Pedro, qué lástima que usted dejara la economía, nos ha abandonado! Y él siempre contestaba, no, no, yo no he abandonado la economía, es la economía la que me ha abandonado a mí. Él tenía claro que una vez que habían triunfado, digamos, en el mundo económico, las teorías neoliberales, que él había dicho, dice, yo ya he dicho todo lo que tengo que decir, no me quieren hacer caso, ellos sabrán a dónde van. Y realmente a mí me gustaría que él se hubiera equivocado, aunque eso no le, o sea, fuera una mancha en su currículum, pero hubiera sido mejor para todos nosotros que se hubiera equivocado y que las cosas no hubieran sucedido exactamente tal como las predijo. A mí mucha gente me pregunta, y además como los acontecimientos ahora van tan rápidos aquí y allá, mucha gente me pregunta, ¿y qué diría San Pedro de esto? Y yo siempre contesto, lo que dijo, porque lo dijo. Y no hay más que leerle, no hay más que estudiarle y se sabe perfectamente lo que diría. No me corresponde ni a mí ni a nadie hacer interpretaciones raras, lo dijo. Y sí que me gustaría que en algunas cosas se hubiera equivocado. Pero digo, digamos que las tres facetas principales han evocado aquí, que es la docencia, la economía y la literatura, sin embargo, no son parceladas, son el todo San Pedro y se le podría añadir muchas más cosas, porque San Pedro era un gran admirador, por ejemplo, de la poesía sufí. San Pedro tocaba música, el piano, o sea, era una persona que,
yo siempre digo medio en broma cuando, o sea, que lo peor de la viudez es que tengo que googlear como todo el mundo, que yo antes iba con mi enciclopedia viviente al lado y cualquier cosa que no sabía se la preguntaba, me la contaba. Realmente era un sabio. Y luego hay otra cuestión, luego se ha mencionado aquí el tema también del pensamiento. Es verdad que él lo decía mucho, sobre todo en los últimos años de su vida, de que para qué nos sirve la libertad de expresión que tanto ha costado conquistar si luego no tenemos libertad de pensamiento. Y lo que él se refería en eso, esto va un poco ligado a que también distinguía entre la opinión pública y opinión publicada. Era lo que se refería, es que parece como que pensar que va todo muy rápido y no pensamos y simplemente tragar los eslóganes que nos imbuye la televisión o los medios y no dejarse manipular, tener sentido crítico de las cosas. Y en ese sentido él sí que recalcaba mucho de pensar, pensamiento crítico. Y de hecho su pensamiento lo hemos recogido en el diccionario San Pedro y sobre esto él en concreto, voy a remitir a sus palabras, a sus propias palabras. Bueno, las tenía señaladas, pero da igual, ahora no lo encuentro. Aquí sí, libertad de pensamiento. Y él lo decía, se ha sustituido el ansia de libertad por el ansia de seguridad. Están ocurriendo cosas que son un claro retroceso en la conquista de las libertades y la gente las acepta porque prefiere la seguridad. En la medida de mis posibilidades, otro párrafo, me gusta hablar a los chavales de institutos de economía e ir preparándolos, enseñándoles a pensar por su cuenta, de manera que cuando vayan a la universidad y les hablen los catedráticos actuales, sobre todo los que se han formado en Estados Unidos, no se crean el discurso de buenas a primeras. Él siempre quería siempre incitaba a pensar, al pensamiento crítico y a la libertad de pensamiento. Y cuando él hizo el prólogo, que también se ha mencionado aquí, el prólogo de Hessel, bueno, yo creo que básicamente el prólogo se lo pidieron, bueno, como no está aquí el editor en concreto, pero estoy convencida que el prólogo se lo pidieron porque en esos momentos Hessel en España no lo conocía nadie, y, excepto los profesores de, a lo mejor, los de la carrera diplomática o... Y poco más, y algunos eruditos. Y entonces en Francia el libro, el panfleto de Hessel se vendía como churros y aquí alguien pensó que en España también podría ser un filón, pero claro, si nadie conoce a Hessel, pues a ver, ¿quién? El San Pedro, que en esos momentos, además con todo el tema, toda la cantidad de indignados que fueron a visitarle y que los acogió y todo lo que se habló, Y aunque incluso luego se exageró porque parecía que los gurús del movimiento de indignados y de todo eran Hessel y San Pedro, yo siempre decía, pues qué triste el mundo si depende de los abuelitos octogenarios, pero que realmente no era así. Pero volvemos a lo mismo, a la imagen que se proyectó y parecía poco menos, pero a San Pedro lo que le entusiasmó de ese y por lo que él alentó y apoyó a los jóvenes es porque por fin alguien protestaba. Llevábamos muchos años, unos cuantos años aquí aguantando, la crisis ya llevaba unos cuantos años y nadie decía ni pío. Y eso a él le preocupaba, de que no hubiera una respuesta. Y cuando por fin hubo una respuesta y la gente salió a la calle, entonces él se alegró y incondicionalmente pues se puso del lado. Pero desde luego no fue él el ideólogo, ni muchísimo menos. Y como economista, claro, yo no soy economista, entonces yo qué es lo que le valoro como economista. Le valoro que pusiera el foco en la pobreza en lugar de en la riqueza, que es donde estaba puesto. Y que él decía eso de que, bueno, la riqueza no es problema, no tenemos los economistas por qué ocuparnos de la riqueza, lo que es problema es la pobreza. Y lo formuló al final en esa frase de que hay dos clases de economistas, los que están para hacer más ricos a los ricos y los que al menos lo intentamos hacer menos pobres a los pobres. Y ese enfoque, eso es, digamos, lo esencial, que un no economista, o como cuando decía aquello, sí, mucha libertad de mercado, pero vaya usted al
mercado sin un duro y ya me contará qué es lo que ha comprado libremente en ese mercado. Y porque él sí que explicaba, él siempre decía que como el lenguaje de los economistas no se entiende, y él decía que no se entiende porque no se quiere que se entienda. Que en economía no hay nada que no se pueda explicar si realmente se quiere explicar y si realmente hay voluntad de ser entendido. Y que las jergas estas, pues que estaban o para darse importancia o para que realmente el pueblo no les entendiera. Y bueno, yo podría hablarles de San Pedro todo lo que quieran, pero me temo que a lo mejor no es para eso para lo que se me ha llamado, simplemente para que les diera las gracias. Pero San Pedro hablaba de todo, de la muerte, de la vida, y yo únicamente despediría el acto, ya que eso es lo que se me ha pedido, con el credo de José Luis San Pedro, su credo personal. Creo en la vida, Madre Todopoderosa, creadora de los cielos y de la tierra. Creo en el hombre, su avanzado hijo, concebido en ardiente evolución, progresando a pesar de los Pilatos e inventores de dogmas represores para oprimir la vida y sepultarla. Pero la vida siempre resucita y el hombre sigue en marcha hacia el mañana. Creo en los horizontes del espíritu, que es la energía cósmica del mundo. Creo en la humanidad siempre ascendente. Creo en la vida perdurable. Amén. Bé, doncs hem arribat al final de l'acte. Repeteixo l'agraïment molt sincer a tots els que hi heu col·laborat i honestament espero que el col·legi hagi contribuït, sí, més el dia Sant Jordi, a ressaltar la figura del professor San Pedro, especialment també amb la vessant que dèiem ara últimament. Per tant, moltes gràcies a tots per la vostra assistència i en principi doncs, continuem Sant Jordi, que hi ha molta feina per fer. Moltes gràcies.